Hola nois, com esteu? En aquest vídeo us vull ensenyar alguns exemples en què utilitzem el verb fer i que en altres llengües s'utilitzen altres verbs. Per exemple, en català diem fer petons, fer abraçades i no donar, com en altres llengües. Per exemple, en anglès o en castellà, en aquest cas, s'utilitzaria el verb donar. Però en català diem fer-se petons, fer-se una abraçada. Sí, ara mateix, per exemple, és complicat fer-se petons pel tema del virus, però és molt típic, per exemple, a Catalunya, quan et trobes algú pel carrer que coneixes, fer-se dos petons i diu què, com estàs, com va tot, és molt típic. D'acord? Llavors ara veurem una petita llista amb diferents verbs, amb diferents expressions amb el verb fer. Per exemple, una cosa que a mi m'agrada molt és fer la migdiada. No sé si sabeu què vol dir. Migdia és, diguem-ne, a les 12, a la 1, a les 2. El migdia és quan dinem normalment. I fer la migdiada vol dir dormir al migdia. Fer la migdiada. En anglès seria to take a nap. Sí, fer la migdiada. Llavors, una expressió que m'agrada bastant, que és interessant, és fer un cafè, perquè pot tenir dos significats diferents. Fer un cafè pot voler dir preparar un cafè, però també pot voler dir prendre un cafè. Pots dir, per exemple, anem a fer un cafè, o vols fer un cafè, i vol dir bàsicament si vols anar a prendre un cafè. Sí. Llavors, una altra expressió amb el verb fer és fer por. Em fa molta por volar. Li fan molta por les abelles. Li fan molta por les serps. I a tu què et fa més por? Al nen li fa por la foscor, per exemple. Llavors tenim, per exemple, fer fàstic, quan, per exemple, veiem alguna cosa bruta o algun menjar que no ens agrada o que s'ha fet malbé, podem dir que fa fàstic, no? Aquest lavabo fa molt fàstic, o aquest formatge fa fàstic. Llavors hem de vigilar perquè, clar, si algú ens ha portat aquest formatge no li podem dir això, no? Però sí, podem fer-ho servir per expressar que ens provoca molt rebuig. Molt bé, llavors podem dir també fer ràbia. Em fa molta ràbia que s'hagi anul·lat la conferència. Li fa molta ràbia que no hagis vingut. Per exemple, fer ràbia. Sí. Fer goig. Fer goig és tenir un aspecte molt bonic. Per exemple, aquest ram de flors fa molt de goig. La taula feia molt de goig. Per exemple, hi havia molt menjar, era tot molt ben preparat. Fer goig, d'acord? Una expressió que potser us interessarà, que potser no coneixíeu, és fer mandra. Fer mandra ho diem quan volem dir que alguna cosa no ens ve de gust, no tenim ganes de fer-la. Em fa molta mandra anar a la conferència. Em fa molta mandra cuinar. Li fa molta mandra endreçar l'habitació. Ens fa molta mandra netejar el pis, etc. Coses que no tenim ganes de fer, que no ens venen de gust, podem dir que ens fan mandra. Aquesta llista l'he tret d'un article de esadi.cat, que és una pàgina que ja us vaig presentar en un altre vídeo, que us el deixo aquí també per si el voleu veure. I res, podeu consultar l'enllaç perquè us el deixaré aquí a la descripció i podeu veure més informació sobre expressions amb el verb fer, però també algunes expressions amb el verb donar, etc. Aquesta pàgina us la recomano perquè a mi em sembla molt útil i res, dieu-me a veure què us ha semblat aquest vídeo, si us agrada, si preferiu altres tipus de vídeos, si teniu alguna idea pels pròxims vídeos. I res, espero que us hagi agradat. Si no ho heu fet encara us podeu subscriure i deixar un m'agrada i com sempre deixeu comentaris i podeu, per exemple, si no sabeu què dir als comentaris, podeu dir què us fa por, què us fa ràbia, què us fa mandra i així practiqueu una mica amb aquestes expressions, d'acord? Doncs res, ens veiem al pròxim vídeo. Que vagi bé. Adeu!